comitiva judicial ha accedit aquest dijous a una desena de solars ocupats dels Horts de Can Bosc arran de la denúncia dels propietaris. Amb el suport dels Mossos d'Esquadra per evitar enfrontaments, s'ha executat l'ordre de desnonament. Bona nit. Comencen els talls de trànsit abans de l'inici demà de la Festa Major de Terrassa i que afectaran el transport públic i privat. Han entrat en vigor aquest dijous i es mantindran fins a les 5 de la matinada del dimarts. Ja s'ha restringit la circulació per la Rambla entre la plaça del Doré i la FAC Cultural. L'alternativa en direcció nord és el carrer Arquimedes i en sentit sud el carrer Galileu. Totes les línies de bus que habitualment hi circulen canviaran el seu recorregut. La centenària Fleca Torres, amb 4 establiments a Terrassa, tanca definitivament a finals de mes. La manca de relleu generacional, l'augment de l'energia i de les matèries primeres són els principals motius, però també la competència deslleial. Ja ha començat el desallotjament dels Horts de la carretera de Rubí a l'alçada de Can Jofresa. Allà s'ha de construir el futur barri de Can Bosc. La comitiva judicial i les forces de seguretat han executat el desnonament. 150 persones hi cultiven i una desena també hi viu. Critiquen que no han pogut recollir les collites ni els han donat cap alternativa habitacional. Una comitiva judicial ha obert aquest dijous una desena de solars dels Horts de Can Bosc, obeint a una ordre judicial impulsada pels propietaris del sector. Amb el suport dels Mossos d'Esquadra, que han tallat alguns accessos a la zona per evitar enfrontaments, la comitiva ha executat l'ordre judicial obrint algunes de les finques, encara que els seus usuaris no hi fossin davant. Los Mossos no nos dejaban pasar, entonces nos conocemos esta zona mejor que ellos, obviamente, porque tenemos aquí los huertos y hemos pasado por la riera. Han ido abriendo todos estos candados, hay algunos que ya veis que ya los propios vecinos han ido y bueno, ahora están ahí y seguirán abriendo hasta abajo. Durant tot el matí, els usuaris de les finques esperaven l'execució de l'ordre judicial perquè abandonessin els horts, almenys una desena dels quals amb habitatge incorporat. Alguns dels afectats es queixaven de les presses per l'execució del pla urbanístic i demanaven una pròrroga fins passat l'estiu per poder recollir fruites i hortalisses. Volem denunciar que l'Ajuntament de Terrassa i la propietat avui vol fer fora 150 persones que fa més de 40 anys que cultiven els horts i no els estan donant temps per recollir les collites i avui veuran com els seus horts els destrossaran. I més de 10 persones que viuen aquí perquè no tenen opció. Entenem que hi ha una mica més de marge perquè aquestes persones trobin una alternativa habitacional i les persones que estan cultivant puguin recollir els seus cultius. Els Horts de Can Bosc, a la carretera de Rubí, a prop de Can Jofresa, estan afectats pel projecte de construcció de més de 2.000 habitatges en un nou barri que reurbanitzarà la porta sud de la ciutat. La ciutat es prepara per viure la Festa Major. Els primers símptomes són les afectacions al trànsit. Des d'aquest dijous i fins al dimarts de la propera setmana, la Rambla estarà tallada a la circulació de vehicles. Els cotxes circularan de pujada per Arquimedes i de baixada per Galileu. Els autobusos urbans també canvien de recorregut. Per Festa Major, l'Ajuntament ha anunciat un conjunt de talls de trànsit que afectaran el transport públic i privat. Han entrat en vigor aquest dijous i es mantindran en efecte fins a les 5 de la matinada de dimarts. En primer lloc, ja s'ha restringit la circulació de busos per la Rambla d'Ègara, entre la plaça del Doré i la FAC Cultural. L'alternativa en direcció nord és el carrer Arquimedes i en sentit sud, el carrer Galileu. Totes les línies de bus que habitualment circulen per la cèntrica artèria hauran de canviar el seu recorregut. S'han habilitat 4 parades alternatives a les cantonades dels carrers Bruc, Volta, Plaça del Progrés i Watt. D'altra banda, la cursa atlètica popular de dissabte afectarà també el trànsit per l'avinguda 22 de juliol. Els autobusos que van cap al nord ho faran per l'Àngel Sallent. Alhora, els que es dirigeixen a l'oest aniran per les avingudes de Jaume I, Abat Marcet i Josep Tarradellas. Un altre esdeveniment que afectarà el trànsit serà el castell de focs de dimecres al vespre. Això obligarà a tallar la cruïlla de les avingudes de Josep Tarradellas, l'Abat Marcet i la Ronda de Ponent.
Els recorreguts de transport públic que normalment hi circulen ho faran per la carretera de Rellinars i el passeig 22 de Juliol. Per evitar fer ús del cotxe aquella nit, també es disposarà d'un servei especial d'autobusos per arribar als barris. Un total de 6 línies sortiran des de la plaça Lluís Companys. Totes aquestes restriccions afectaran també les vies d'accés als pàrquings del centre. Les persones amb mobilitat reduïda amb targeta podran fer servir les places reservades dels aparcaments públics, les de la zona blava sense extreure tíquet i els llocs exclusius als carrers Indústria, Vallhonrat i Infant Martí. Amb tot, l'Ajuntament recomana fer servir transport públic o maneres alternatives de desplaçar-se per la ciutat, com ara a peu o en bicicleta. Divendres, dissabte i diumenge de Festa Major, moltes línies de busos funcionaran fins la matinada per facilitar l'accés a les activitats. Si cal fer servir el cotxe, s'aconsella evitar els carrers Arquimedes i Galileu i utilitzar les rondes com itinerari alternatiu. La policia municipal ha impartit un curs per formar el personal d'establiments d'oci nocturn i combatre així la violència sexual en aquest entorn. S'ofereixen eines per prevenir, detectar i actuar correctament davant d'aquestes situacions i poder acompanyar i orientar les víctimes. Les agressions sexuals en l'oci nocturn són cada cop més freqüents. Sovint no es detecten a temps els indicis que podrien frenar l'abús i aquest no es coneix fins que no s'ha comès. Per evitar que s'arribin a produir aquest tipus d'agressions, la Unitat d'Atenció a la Víctima i la Unitat de Relacions i Mediacions amb la Comunitat de la Policia Municipal han organitzat una jornada formativa per combatre les violències sexuals en l'oci nocturn. Va especialment dirigida a cambrers, encarregats, controladors d'accés i la resta de personal d'establiments d'oci nocturn. Se'ls donen eines per prevenir, detectar i actuar correctament davant la violència sexual i orientar les víctimes. Una de les idees més clares és que el personal de l'oci nocturn sàpiga detectar les conductes que poden ser constitutives d'infraccions penals o infraccions administratives dintre de l'oci nocturn per al tema d'agressions sexuals. O sigui, que tinguin capacitat de detectar aquesta formació que potser no té molta gent i que pugui prevenir les possibles agressions a persones que són usuàries dels seus locals. La gent que està a les entrades han de vetllar perquè la gent que entri no siguin menors d'edat, no només això, sinó també donar alguns indicadors, alguns ítems per poder observar alguna situació, no? Pues segurament que la nostra policia està més que capacitada i acostumades a veure segons quines situacions i els hi pots donar aquest ítem a una persona de seguretat d'una discoteca per dir, ostres, si veus aquestes coses, potser ja la pots orientar, ja la pots acompanyar perquè no vagi a més o no tingui una situació de gravetat o de conflicte aquesta persona. Tot i que la policia municipal ja fa patrullatge a les zones d'oci nocturn, amb aquests consells i orientacions es pretén frenar els casos de violència masclista i qualsevol altre tipus d'agressió o assetjament. Terrassa continua commemorant el Dia per l'Alliberament LGTBIQ+, amb diverses propostes culturals. El Servei de Cultura de l'Ajuntament, amb la col·laboració d'altres entitats i de polítiques de gènere, organitza aquests dies el cicle Cultura amb Orgull. Són un seguit d'activitats fins al 29 de juny a la Casa Museu Alegre de Sagrera. Aquest dimecres la programació ha començat amb un contacontes per a públic familiar. L'espectacle ha estat basat en una obra de la Tina Vallès amb el títol Crec, de l'editorial Savannah Books. Explica la història d'una branca que un dia va decidir trencar amb tot, començant pel tronc que la sostenia. De res. Passava un avió. Havia fet que les vaques, quan passava... El Consorci Sanitari acaba de presentar el primer torneig inclusiu de futbol sala Dani Olmo. 16 equips de persones amb malalties mentals, diversitat funcional o risc d'exclusió social hi participen. Serà diumenge de Festa Major i a les instal·lacions del natació. L'objectiu és combatre l'estigma de les malalties mentals.
Una de cada quatre persones patirà algun tipus de trastorn mental al llarg de la seva vida. L'exercici físic millora el benestar general i l'estat psicològic del pacient. Per conscienciar sobre la importància de l'activitat física, el Consorci Sanitari organitza aquest diumenge de festa major de 9 del matí a 8:45 del vespre el primer torneig inclusiu de futbol sala Dani Olmo. Se celebra a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. L'objectiu del torneig és poder visibilitzar la importància que té l'esport en les patologies mentals i en poder ajudar a trencar l'estigma de les persones que pateixen un trastorn mental. Al torneig hi participen 16 equips formats per persones amb malalties mentals, diversitat funcional, en risc d'exclusió i persones sense patologia aparent, entre ells els dos equips del Consorci. Del Consorci participem dos equips, un equip del CESMA Egara Futsal, que és l'equip que està vinculat al Centre de Salut Mental de Terrassa, i l'altre equip del Servei de Rehabilitació de Terrassa, que també participa. La idea no és fer un torneig on hi hagi un guanyador, sinó que guanyarem tots, perquè tots farem un gol per la salut mental. Els partits són de 20 minuts i estan arbitrats per col·legiats de la Federació Catalana de Futbol Sala. A banda del torneig, al llarg de tot el dia se celebren diverses activitats per a totes les edats. Entre elles es podrà fer un gol per la salut mental, hi haurà servei de bar i es vendran butlletes per sortejar regals. Tots els diners recaptats es destinaran a dos projectes del Consorci. Els equips de futbol sala del Centre de Salut Mental d'Adults, Egara Futsal, i el projecte d'humanització assistencial de la planta de psiquiatria de l'hospital. La jornada està organitzada pel Consorci, la família de Dani Olmo i el Club Egara Futsal i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament, la Diputació, el Club Natació, associacions i empreses i un nombrós equip de voluntaris. Tots els sectors tindran alternativa electoral en les properes eleccions de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa i Comarca. S'han de celebrar aquest mes de setembre. El nou plenari tindrà 45 membres. Les eleccions al ple de la Cambra de Terrassa, que celebraran al setembre, seran les més concorregudes de la història. S'han presentat 83 candidatures pels 35 llocs que s'escolliran per sufragi de les empreses i autònoms de la demarcació amb dret a vot. Per primer cop, en cadascun dels 20 epígrafs sectorials hi ha més candidatures que llocs vacants. Majoritàriament estan impulsades per la SACOT i per Eines de País. A l'anterior convocatòria del 2019, això va passar en alguns epígrafs, però no en tots. El fet que hi hagi més candidatures pot fer augmentar la participació, que no sol passar del 5%. Hi ha un interès per participar d'una entitat com és la Cambra de Comerç de Terrassa, un instrument diguem-ne de la societat civil i de l'entorn empresarial per poder contribuir en el desenvolupament social i econòmic. I el fet que hi hagi molta participació vol dir que està vista com una entitat realment que pot fer aquesta feina. El fet que hi hagi alternativa per tots i cada un dels llocs del ple ha de propiciar segur una bona participació, tanta com es pugui, que això és bo i és saludable, evidentment. La votació serà electrònica i es podrà fer en remot del 15 al 19 de setembre i presencialment el 20. Cada persona física o jurídica que figuri al cens electoral podrà votar en tants epígrafs com estigui donada d'alta en l'impost d'activitats econòmiques. El nou ple de la Cambra tindrà 45 membres. A banda dels 35 que s'escolliran per sufragi, se n'afegiran 5 més elegits entre les empreses de major aportació voluntària i encara 5 més a proposta de les patronals SACOT i PIMEC que es triaran a l'octubre. La Cambra va presentar fa uns dies l'informe de conjuntura econòmica corresponent al primer trimestre de l'any, on detecta una tendència a l'estabilització, sense albirar encara creixement. També es nota certa millora en els nivells d'atur, amb una taxa que a la demarcació ja no arriba al 10%. En el marc de les trobades institucionals que l'alcalde està mantenint aquests dies amb els agents socioeconòmics de la ciutat amb motiu de l'inici de mandat, Jordi Ballar s'ha reunit aquest dijous amb els responsables de la SACOT. Per part de la patronal hi han participat el seu president, Xavier Panés, i el secretari general, Oriol Alba. Ballar ha estat acompanyat pel tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Educació, Joan Salvador, i la tinenta d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Maise Balcells.
tanca un altre negoci de més d'un segle d'història. Estem parlant de la Fleca Torres. Els seus propietaris han decidit plegar per diversos motius. L'encariment de l'energia i de les matèries primeres i la manca de relleu generacional, bàsicament. Però també pesa la competència deslleial i el canvi d'hàbits del consumidor. El centenari forn Fleca Torres, amb 4 establiments a Terrassa, tanca definitivament les seves portes a finals de mes. Han estat 4 generacions de forners des del 1917, que hi ha constància d'aquest forn a la ciutat. A banda de la falta de relleu generacional, els principals motius pel tancament han estat la crisi per la guerra d'Ucraïna, el desmesurat augment de l'energia i els preus disparats a les matèries primeres, com ara la farina. També la competència deslleial per la venda de pa en qualsevol establiment i el canvi d'hàbits dels consumidors, que trien un preu més competitiu per davant de la qualitat del pa i la brioixeria. El pa que es fa, com s'ha fet tota la vida, té un cost. I això, cada vegada, si trobes pa més barat allà on vas a fer la compra, doncs clar. Un gran eix comercial de barri, com podria ser el carrer Ample, doncs tenim l'exemple de Paloma, que tanca, la perfumeria Neus, i ara doncs això, el fons de barri, no? Nosaltres estem acostumats a un model de ciutat on el comerç el tenim en el barri. Tots tenim responsabilitats. Cert és que hem de pagar potser algun mirall més per tenir aquest servei a prop. Soy vecina y me sabe muy mal de que esto lo cierre. Este pan me gustaba, ¿no? Porque lleva chocolate por dentro. De la Fleca Torres hi ha 4 botigues repartides pels carrers Bertrina, Ample, Puig Novell i del Nord, amb una 20ena de treballadors, la majoria d'entre 10 i 20 anys d'antiguitat a l'empresa familiar. Ja fa uns anys, Josep Sánchez i Dolors Galobardes van passar el relleu a un dels seus fills, Quim Sánchez, que per la situació econòmica global ara enceta nous projectes professionals. Els propietaris de la Fleca Torres tampoc descarten trobar d'altres sortides al negoci familiar. La selecció espanyola femenina d'hoquei i herba es concentra a Terrassa al juliol per preparar el Campionat d'Europa, que se celebra a l'agost. El combinat compta amb 6 jugadores agarenques. El primer partit amistós serà contra França. L'estadi municipal Martí Colomer serà de nou la base d'operacions de la selecció espanyola femenina d'hoquei i herba de cara a seguir preparant el Campionat d'Europa d'aquest estiu. Les Red Sticks es concentraran de l'1 al 9 de juliol, un estatge en el qual el combinat dirigit per Adrian Locke disputarà 2 partits amb França. Seran el dissabte 8 i el diumenge 9 a les 12 del migdia. En la llista de 22 convocades hi ha la presència de 6 terrassenques. Són les jugadores de l'Atlètic Clara Pérez i Clara Barba, Marta Segú del Polo i Juli Estrapato del Júnior, i les jugadores presents a la Bundesliga alemanya, Clara Icard del Düsseldorf i Clara Badia del Mannheimer. A aquestes 6 s'ha d'afegir la jugadora basca del Club Egara, Mayalen García. L'europeu tindrà lloc del 18 al 27 d'agost a la ciutat alemanya de Mönchengladbach. Espanya estarà enquadrada al grup A amb Països Baixos, amb qui debutarà Bèlgica i Itàlia. El B el formen Alemanya, Anglaterra, Irlanda i Escòcia. Només els 2 primers de cada grup lluitaran per les medalles. El Sant Cristòbal ha fet oficial el segon fitxatge per a la propera temporada. Es tracta del migcampista de 33 anys, Enric Vallès, que aquesta temporada ha militat al Tona de Tercera Federació. Vallès, que destaca pel seu potent xut, actua habitualment de pivot defensiu i aquesta darrera campanya ha fet 2 gols. L'anterior, 21-22, va defensar la samarreta de l'Olot, marcant 4. El més recordat, el que va donar l'ascens a la segona federació en la final del play-off, disputat a les Roces contra el Tenerife B. També ha militat al Manresa i al Cornellà i a equips estrangers. Vallès es converteix en el component número 13 de la plantilla parroquial.
Les instal·lacions del Club Natació Sabadell a Can Llong seran aquest dissabte l'escenari de la Copa Internacional de Waterpolo adaptat entre les seleccions de Catalunya i Itàlia. Serà el primer partit de Waterpolo Ability que disputaran aquests equips i forma part dels actes de la tercera Setmana Catalana de l'Esport, organitzada per l'UFEC i la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física de la Generalitat. Terrassa estarà representada per Dani Nart, entrenador de Waterpolo Ability del Club Natació Terrassa, i Sergio Moyano, del Club Natació Sabadell. També hi haurà dos jugadors del club agarenc entre els 16 convocats, Enrique Lupiáñez i José Luis Corredera. Gavino Balata ha guanyat el darrer premi Ferran Canyameres de novel·la, el terrassenc Jordi Torrents, el de teatre Àngels Poc, i el de narracions curtes ha estat per a Jordi Ortiz. Són els principals guardons de la nit del misteri que atorga Òmnium Cultural. S'han entregat aquest dimecres a la tarda en un acte celebrat al Teatre Principal. Òmnium Cultural ha entregat els seus 6 premis literaris dins de la nit del misteri. El premi principal, el Ferran Canyameres de novel·la, que ha arribat a la 32a edició, se l'ha endut Gavino Balata, de l'Alguer, amb l'obra Soldats abandonats. És el guardó de novel·la d'intriga més antic del país en el seu gènere i amb la dotació més alta, 5.500 euros, juntament amb la publicació del llibre. El terrassenc Jordi Torrents Reinés ha sigut premiat amb el 3er premi de teatre Àngels Poc, amb l'obra Prefereixo que m'ho expliquis. El Premi Ferran Canyameres de Narracions Curtes, en la seva 35a edició, s'ha atorgat a Jordi Ortiz, de Barcelona, amb l'obra Un préstec, dos préstecs, tres préstecs. Amb la voluntat d'acostar aquest gènere als més joves, en la nit del misteri també es lliuren dos guardons adreçats als escolars. El 29è Premi Maria Rovira de Narracions Curtes per alumnes d'ensenyament secundari ha recaigut en la categoria de primer i segon d'ESO a Marcos Ávila Pérez, de l'Escola Andersen de Terrassa, per l'obra El cas. En la categoria de tercer i quart d'ESO, el premi ha estat per a Maria García Sarrión, també de l'Escola Andersen, per l'obra El cop definitiu. I el premi per a la categoria de batxillerat i cicles formatius se l'ha endut Nara Mejías Urpina, de l'Institut Montserrat Roig de Terrassa, per l'obra Ella o jo. Pel que fa al 22è Premi Montserrat Uller de Narracions Curtes per alumnes de primària, el premi al nivell de 5è ha estat per a Valentina Casas Muñoz, de l'Escola Montcau La Mola de Matadepera, per l'obra L'excursió a la muntanya. I el premi al nivell de 6è se l'ha endut Jasmine Aater, de l'Escola Andersen de Terrassa, per l'obra Quin misteri. Durant la nit del misteri, des de l'any 2003, s'entrega també el Premi de Poesia Enric Gal. En la seva 19a edició l'ha guanyat José Luis García Herrera, d'Abrera, amb el poemari La llum d'una veu interior. Finalment, des del 2017 i amb la col·laboració de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa, també s'entreguen els Premis d'Il·lustració al disseny de la portada del llibre, que recull les obres premiades a la nit del misteri i que enguany s'han portat Marta Rodríguez Palau. Joves cantants lírics estan perfeccionant aquests dies a l'Auditori Municipal la tècnica vocal en el 3er curs internacional Terrassa Canta. L'alumnat aprèn, entre altres coses, respiració i expressió corporal. La majestuositat del cant líric enlluerna encara molts joves amants de la música. Una bona tècnica vocal és indispensable per interpretar-lo. Amb aquest objectiu sorgeixen iniciatives com el curs internacional de cant Terrassa Canta, que aquest any arriba a la 3er edició, centrat en l'òpera, amb un programa de classes, tallers i concerts. Es tracta de donar-los les eines necessàries per poder realment afrontar el personatge en tots els ets i uts, tant del punt de vista tècnic, del punt de vista interpretatiu com musical. Des de dilluns i fins divendres hi participen 9 alumnes de perfil preprofessional que busquen fer-se un lloc en el món del cant. De fet, molts aprofiten la formació per preparar-se a les audicions que tenen previstes. Estoy contenta porque
me están dando pequeños tips y cosas que siento que me están ayudando como a avanzar un paso más a lo que yo quiero, que es poder hacer una carrera de cantante solista. El curs inclou tallers de respiració i expressió corporal, així com sessions individuals amb recomanacions per treballar peces de Mozart, Bellini, Verdi i Puccini, entre d'altres. També s'aborden composicions per a duets, trios o quartets. A banda de les classes, l'alumnat participarà en la Festa Major de Terrassa amb un concert que se celebrarà dilluns 3 de juliol a la Casa Alegre de Sagrera a les 9 del vespre. El programa d'alt rendiment en dansa ha tancat la seva tercera temporada amb una gala sobre l'escenari de la FAC Cultural, un espectacle que ha combinat la dansa clàssica amb la contemporània. S'han pogut reviure els millors moments d'aquest any i s'ha ofert un tastet del que es podrà veure la propera temporada. Així, entre les peces figuren les quatre estacions d'Ilia Giboy, Darkness, la guanyadora dels tallers coreogràfics d'aquest any, o Un sol, de Carmen Suit, entre altres. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció. Bona nit i fins demà.